què tractem d'evidenciar i demostrar? Dues idees fonamentals. Una, que hi ha molts diferents tipus d'emprenedoria, no tots ells tenen les mateixes característiques, la mateixa cadena de valor, i segon, que la Generalitat és conscient d'això i cobreix tots aquests tipus diferents d'emprenedoria. Aquestes són les nostres idees fonamentals que volem traslladar aquest any en el marc del BID 2017.